Grup de periodistes Ramon Barnils eta media.cat edabideen behatoki kritikoak 2012an ohiko edabideetan gutxi edo bat ere agertu ez diren gaiak jorratu dituzte. Horietako bat da ondoren ikusiko duguna, Frankoren ministro izandako 9 pertsonen ibilbidea azaltzen duen bideoa. Azken 30 urteotan kargu politikoak izan dituzte eta enpresa publiko eta pribatu handietako administrazio kontseiluetan aritu dira. Malgrat l'oposició democràtica i les pressions internacionals, els governs presidits pel dictador Francisco Franco continuen aprovant penes de mort. Avui, l'any 2013, 9 ministres franquistes encara són vius. 8 d'ells van participar en consells que van autoritzar execucions, la majoria polítiques. Com conviuen aquests 9 homes amb el període de democràcia formal que es va instaurar el 1978 a l'estat espanyol? Mentre els dirigents de la Itàlia de Benito Mussolini van ser detinguts i executats pels propis italians, i els alts càrrecs de l'Alemanya d'Adolf Hitler van ser detinguts, jutjats per un tribunal internacional i condemnats a mort o a presó perpètua, els ministres franquistes mai no han estat jutjats ni s'han penedit de dirigir la dictadura. Continuen exaltant el dictador i la seva participació en el règim ha estat recompensada amb presència a consells d'administració de grans empreses, tant públiques com privades. Qui són els ministres de Franco que viuen encara entre nosaltres? ¡Viva España! ¡Fuera Europa, hijo de puta! Licinio de la Fuente i de la Fuente, ministre de Treball i vicepresident tercer del govern de Franco. En arribar a la democràcia, és diputat del Congrés Espanyol per Aliança Popular. En l'àmbit privat, el nomenen membre del Consell d'Administració d'Espanyola de Cinc, de Dragados, d'Ibermutua, del Banco Gallego, del Banco Internacional de Comercio, del Banco de Granada i del Banco Central Hispano Hipotecario. José María López de Letona, ministre d'Indústria en Franco. En deixar la cartera el designen president de l'Empresa Nacional del Petróleo. Ja en democràcia és nomenat governador del Banc d'Espanya, president del Banco de Madrid i vicepresident executiu i conseller delegat de Banesto. També és membre del Consell d'Administració de la Unión y el Fénix, Seopan, Círculo de Empresarios i Finlo 99. Alberto Monreal Luque, ministre d'Hisenda en Franco. En democràcia li assignen la presidència de Tabacalera quan l'empresa és monopoli estatal. També és president de l'Associació Espanyola de Derecho Financiero. El 1973, Franco deixa la presidència del govern i es reserva les funcions de cap d'estat. El substitueix l'almirall Luis Carrero Blanco, a qui molts veuen com a garant de la continuïtat d'un franquisme sense Franco. José Utrera Molina, ministre d'Habitatge amb Carrero Blanco i ministre secretari general del Movimiento amb Arias Navarro. Ja en democràcia és patró de la Fundació Nacional Francisco Franco i articulista i tertulià habitual sobre política i actualitat a mitjans com ABC. Publica amb l'editorial Planeta el llibre de memòries Sin canviar de bandera. Antonio Barrera de Irimio, ministre d'Hisenda amb Carrero Blanco i vicepresident segon del govern d'Arias Navarro. En democràcia el designen membre del Consell d'Administració de Telefònica, de l'editorial catòlica Edica, de Corporación Financiera Hispamer, d'Aluminio de Galicia, d'Autogrill Espanya i d'Unión Fenosa. També el nomenen conseller internacional del Banco Santander Central Hispano. José María Gamazo Manglano, ministre subsecretari de la presidència amb Carrero Blanco. En deixar el càrrec, el designen president de Minas de Almadén, president de l'Associació de Ganaderies de Lídia d'Espanya i vocal de la Fundació Solidaritat Taurina. El 20 de desembre de 1973, Carrero Blanco mor en una acció d'ETA a Madrid. Franco nomena Carlos Arias Navarro com a nou president del govern. Antonio Carro Martínez, ministre subsecretari de la presidència amb Arias Navarro.
ja en democràcia és diputat per Aliança Popular, vicepresident segon de la Mesa del Congrés de Diputats i director de l'Institut d'Administració Local. En l'àmbit privat, el designen membre del Consell d'Administració de Vallhermoso. Fernando Suárez González, ministre de Treball i vicepresident tercer del govern d'Àries Navarro. En democràcia és diputat al Congrés Espanyol per Coalició Democràtica, eurodiputat per Aliança Popular i vicepresident del Grup Demòcrata Europeu. Defensor de l'assegurat de Mafre i catedràtic emèrit de la UNED, des del 2007 és membre de la Real Acadèmia de Ciències Morales i Polítiques. José María Sánchez Ventura, ministre de Justícia en el segon govern d'Àries Navarro. En arribar a la democràcia, reprèn la seva activitat com a notari i és nomenat defensor del client del BBVA. Un cop repassades les trajectòries dels nou ministres franquistes que avui, l'any 2013, encara viuen, ens cal parar esment a un desè home. Joan Carles de Borbó i Borbó. L'actual rei de l'Espanya Constitucional va presidir 5 consells de ministres amb el dictador encara viu i va exercir de cap d'estat de l'Espanya franquista en dues ocasions. El 1969, Franco el va declarar príncep hereu de la corona espanyola i el Borbó va jurar els principis fonamentals del Movimiento i lleialtat a Franco. Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el Movimiento Nacional. Ell, com els nou ministres franquistes, mai no s'ha penedit ni ha demanat disculpes per participar de la dictadura. ¡Viva España! ¡Viva!